Avui entra en vigor el decret llei del govern espanyol que, entre altres mesures, fa desaparèixer l'IVA de l'oli d'oliva, que era del 5%. Això gràcies a incorporar-se al grup d'aliments bàsics, un grup del qual formen part també la llet, el pa, els ous o la fruita, que continuaran pagant IVA 0 fins al 30 de setembre. L'oli ha estat disparat els últims 12 mesos i ara es reduirà el seu preu en alguns cèntims per litre. Jonathan Fariñas, com han acollit aquesta mesura consumidors i productors? Hola, Biel, molt bona tarda. Els consumidors, de moment, adaptant-se, perquè van preguntant, van mirant preus, veuen aquí una mica aquesta baixada que són d'alguns cèntims, alguns pregunten i alguns se'n sorprenen, perquè no sabien que l'IVA baixava del 5 al 0, i és que ja, de fet, hi ha gent que ni sabia que havia baixat el 5% a fa gairebé un any. El que he fet és sortir al carrer de les Terres de l'Ebre preguntant a estos consumidors, una, si compren oli d'oliva, dos, com veuen aquesta baixada i tres, com afecta això al consum. Oli d'oliva, sempre. I d'aquí del terreno. Sí, sempre. Per bastante caro, bastante carísimo. A ver, casi el litro, los 10 euros. És una barbaritat. Home, clar. Sí, no, jo passa que jo em vaig comprar, abans de que pugés, ne vaig comprar ja 4 o 5 garrafes de 5 litres i, bueno, algo m'he estudiat. I comprem garrafes de 5 litres i la veritat és que es va notar bastant, sí, sí, sí. Bé, perquè per lo menos algo s'estudiarà els que en consumissin, que de totes formes resulta que ara, però més que res per les sequies d'estos dos o tres anys. Quan hi hagi producció a tope tornarem a ser-hi. Exagerat, molt exagerat el preu, sí, sí. Et fa repensar el consum de l'oli, t'hi mires més a l'hora d'utilitzar-lo a la cuina. Baixa l'IVA, em sembla, no? Sí. Van dir? Ho hem sentit per les televisions, bàsicament, i sí, la veritat és que ja era hora, també. Ahora con esto de la reducción del IVA, pero es que ni se va a notar. Ya el IVA estaba reducido, pues... Home, crec que realment el que és el consumidor, doncs la rebaixa no serà realment així. És això, alguns pareixen que diuen que no noten aquest canvi, altres que veuen que són uns pocs cèntims, però que el preu continua bastant exagerat, és la paraula que més comentaven. Tere, és això, no? Aquí estem al supermercat Espar de Tortosa, sí que ha baixat el preu, però són gairebé uns 20 cèntims. Sí, de 20 a 30 depèn o sigui, el producte, si ja és extra, si és verge, però bueno, clar, molta gent, oi, sí, s'ha baixat, però esperàvem que una mica més. Però clar, és només l'IVA, no és el preu en si del producte. Però bueno, no obstant, la gent ha anat comprant igual al principi, quan se va pujar tant, la gent se resistia a comprar-lo, però bueno, a poc la gent ha tornat a agarrar l'oli, perquè al principi volien lo de girassol, però bueno, veuen que no i seguixen. Però bueno, pues, suposo que en deuen ficar un xorret menys, però bueno, si segueix consumint l'oli de girassol. Ai, l'oli d'oliva, perdoneu. El que sí que fa la gent és preguntar, no? Perquè hem vist molta gent que anava mirant els preus, si s'ha baixat, si no s'ha baixat, però és això, que veuen que la diferència, encara que s'ha baixat, encara no és una diferència molt gran. Sí, fa uns dies que no sé, fa un mes o així, algo va baixar l'oli. A més a més, ara la baixada de l'IVA, algo ha baixat, però clar, perquè hi havia uns que se n'anaven als 10 euros, 9, i ara pues, n'hi pots trobar en 7 euros i pico, i clar, és un preu més raonable, però bueno, està la gent, pues, encara si diu, siguin dient que és una mica car. Però bueno, és que en realitat tota l'alimentació ha pujat és en general. Bueno, esperem que algo se noti al bolsillo del consumidor que diuen, no? I això, no res més. Gràcies, Teresa. Doncs aquesta és la part del supermercat. Hem vist els consumidors, hem vist la part del supermercat i també volem conèixer l'opinió dels pagesos que veuen que aquesta mesura els apretarà una mica més fiscalment. A mi, simplement l'oli que venem pues, se baixarà el tant per cent corresponent de l'IVA i ja està, hi haurà una petita baixada de preu, no és que afecti molt, el qui la pugui assumir. Sí que afecta fiscalment, en què clar, nosaltres paguem un IVA, en els subministres que tenim, en les compres que fem, doncs pagarem un 21% d'IVA, el no ingressa IVA, això genera que tingués allí uns diners que a retornar que no se't retornaran, vull dir que genera fiscalment algun problema, això sí.
Això és el que en diuen també els països. És a dir, hem conegut avui la visió dels consumidors, la visió dels supermercats i la visió dels pagesos. Una mesura que estarà activa fins al 30 de setembre, perdó, després augmentarà fins a desembre, fins a final d'any, i després, a principi d'any, s'espera que torni a estar l'IVA en un 7%. Així que una mesura que durant 3 mesos aliviarà una mica les butxaques dels consumidors de tot Espanya. L'oli d'oliva, que ara per ara té IVA 0, veurem com s'hi adapten, com s'hi adaptem tots plegats, no? Consumidors i també productors, amb aquesta novetat pel que fa a l'impost sobre el valor afegit, en aquest cas a l'oli d'oliva. Gràcies, Jonathan.